Nosaltres tenim debilitat per intentar recuperar espais amb història, sempre amb el respecte, conservant i respectant el que era passat, però donant-li un toc contemporani, veient les textures dels rajols, pedra. Ens agrada molt treballar amb transparències, amb materials nobles, com són la fusta, el formigó, el ferro, i que sigui un espai atemporal i que tingui una personalitat pròpia. Hem treballat molt amb els jocs de llum i amb les textures. En aquest cas hem incorporat el material de la fusta de bambú, ja que és un material sostenible. El projecte del Foment és un projecte de país, és una proposta molt valenta i per nosaltres ha sigut tot un honor poder participar-hi.